Molt bé, farem una rutina d'exercicis per activar i escalfar i moure les mans, d'acord? No és necessari cap material, no necessites res, simplement poder estar assegut davant d'una taula i això, ben assegut, els peus recolzats o ben asseguda, els peus recolzats al terra. L'esquena recta la pots apoyar al raspaller de la cadira i res més. Començarem... Bé, avui aquí a casa fa molt fred, no sé casa teva, però bueno, pots començar així, escalfant-te les mans, com si les rentessis, vale? Així li diem a les mans, ei, esteu aquí i ara ens mourem una mica. Molt bé. Primer exercici serà fer punys i obrir bé la mà. Farem 10 vegades, d'acord? Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Val, segon exercici. Posaràs les mans a sobre de la taula i serà el següent. Les mans miren el sostre i miren la taula. Amunt i avall. Som-hi 10 vegades, eh? Aquesta és la segona. 3, 4, 5, intenta tenir els ombros relaxats, d'acord? No els pugis. 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Següent exercici. Continuarem amb les mans posades a sobre de la taula, amb els palmells tocant a la taula, sí? I farem així. Una mà que diu hola i l'altra. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Mira, podeu aprofitar i fer així, dir hola amb una mà. Hola, bon dia, bona tarda. Sí, amb l'altra. Hola. Veus, en recordeu quan fèieu, quan éreu petits o quan cuidàveu els vostres fills, que fèieu els 5 lobitos? Els provarem amb una mà? Com si féssim 5 lobitos, tiene la loba. Sí, amb una mà. Molt bé. Farem amb l'altra també els 5 lobitos. Vale. Mireu, amb una mà intentarem anar resseguint, veieu, com tots els dits de l'altra mà, és com si els volguéssim moldejar, sí? Podem fer una mica de pressió, és per dir-los, ei, dits, aquí esteu, com si els volguéssiu resseguir amb la mà. És
per donar-los consciència, de que estan aquí. Sí, ho podeu fer diverses vegades, mireu. El dit gran, l'índex. Ei, hola, índex. Al mig. Sí, li podeu fer inclús com una mica de massatge. L'anular. I el petit. Vale. Ara igual amb l'altra mà, sí? Hi ha una mà amb la que vaig resseguint cadascun dels dits. Sí, com si fossin plastilina i la volgués aixafar o allargar. Doncs així, una mica amb cada dit. Sí, podem anar una altra vegada. El petit, l'anular. El dit del mig, el que fa botifarra. L'índex. I el polze. Val, doncs mira, farem un últim exercici, després entens a la carpeta tens altres activitats pensades per treballar la motricitat fina. Però ara anem a fer l'últim exercici, vale? Que serà provar de fer les pinces. Mira, el dit polze s'acosta a l'índex, s'acosta i es separen. Ara el dit polze amb el dit mig s'acosten, es toquen i es separen. Ara amb l'anular, costa una mica més, eh? S'acosten i es separen. I amb el petit, s'acosten i es separen. Vale? Farem 5 vegades cada roda. Som-hi. Una vegada amb cada dit. Sí? És el polze el que es va trobant amb cada dit. Vinga, segona ronda. Tercera. Quarta. I cinquena. Vale. Tenim aquesta mà feta. Anem a fer l'altra. Sí? El polze serà el que s'acosta amb cada dit. Vinga, amb l'índex, amb el mig, l'anular i el petit. Una. Dues. Tres. Quatre. Ara m'he perdut. No sé si la cinquena és la que ve o ja l'hem fet. Bueno, farem la cinquena, eh? I cinc. Veieu que és un vídeo casolà? Fet des de casa, perquè aquests dies jo em quedo a casa, però des de casa podeu seguir fent coses. Doncs els exercicis ja d'aquest vídeo ja s'han acabat. Ara pots anar a fer les activitats proposades que tens a continuació escrites. Molt bon dia!